Un equip de cirurgians de l'Hospital La Fe de València ha fet una operació de còlon a una dona a través de la vagina. L'operació s'ha practicat esta setmana i només té un precedent que es va produir ara fa un any. Hem pogut parlar amb aquesta primera pacient que fa vida completament normal. A Raquel li van haver d'extirpar el còlon sencer fa un any perquè patia una malaltia hereditària que a la llarga podria haver-li produït càncer. Però allò més cridaner és que l'operació li la van fer a través de la vagina. La operación, vida normal, hago lo que hago diariamente, sin problema, y ya estoy recuperada del todo. En esta operació pionera a la comunitat i de les poques a tot Espanya van col·laborar este equip de cirurgians de la Fe, entre els quals hi ha també un ginecòleg. Per a practicar-la aprofitaren els orificis naturals de la pacient. Se accede con una cámara de televisión a través del ombligo y exteriormente se manejan una serie de pinzas que manipulan todas las vísceras. Permite separar el útero y acceder por la parte posterior de la vagina, hacer una pequeña incisión y de esta forma ser capaces de extraer una pieza de un volumen considerable, todo el colon entero. Esta cirurgia no té després cap efecte en la capacitat de la dona per a tindre fills i facilita la recuperació de la pacient. Esta setmana a l'Hospital La Fe han practicat amb èxit la segona operació d'aquestes característiques a una dona que patia el mal de Crohn.